Però abans us plantejo una pregunta interessant. Què vol dir que una empresa compleixi 75 anys? Clar, pensem-ho, perquè clar, 75 anys són molts anys, havia de dir, no? Vol dir, per exemple, haver vist diverses generacions, 3 com a mínim, superat diverses crisis econòmiques. Què més? Vol dir haver-se adaptat als canvis tecnològics, perquè en els últims 75 anys ha passat el que no han passat amb tots els anys que portem d'avantatge. Però sobretot vol dir una cosa més senzilla i molt més important. Vol dir haver estat sinònim de creixement pels clients, perquè si no avui no seríeu aquí. Creixement també pel territori, molt important, molt arrelats al territori, i també per les persones que heu acompanyat NIR durant tots aquests anys, perquè jo sempre dic que les empreses les fan les persones, per tant, sense les persones NIR seria una empresa sense ànima, que segurament tampoc hauria arribat als 75 anys. Per això avui no només celebrem una trajectòria empresarial, sinó una història compartida. I al llarg d'aquesta celebració que us hem preparat amb molt d'amor, moltes de les persones que avui són aquí, doncs el que veurem és aquesta història compartida i la veurem en parlaments, en coses que passaran a dalt d'aquest escenari, amb imatges que segurament us seran familiars, algunes d'elles, i també la música. I ara sí que em presento. Jo soc la periodista i cantautora, tinc 2 barrets. Clara Sánchez Castro Bonfill. Dic Bonfill perquè és el cognom de les mares. Avui aquí hi ha moltes mares i tots teniu mares. I s'ha de dir, no només perquè tinguem el 8è a la vora, sinó perquè les mares existim. Perill, Déu-n'hi-do, no sé si els homes ho aguantaríeu, és un ràfec. Jo tinc 3 filles i aquí estic. Per tant, sempre em dic Clara Sánchez Castro i Bonfill, que és el cognom de la meva mare. Clara Bonfill és el meu nom artístic, quan canto a Venera i Cant de Taverna amb el Mauri Campos, que avui m'acompanya. I jo no només canto, sinó que escric a Venera i Cant de Taverna. Soc una cosa una mica estranya, perquè n'hi ha molt poques. Però sí que avui cantaré cançons, no totes meves, però la primera sí. I feia referència precisament a aquest arrelament al territori. Al final una cançó molt bonica de la Chabela Vargas que diu uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida, perquè en aquells llocs on han passat la nostra vida i queda una mica de la nostra essència. I al final, aquest paisatge, vaig a buscar el micro per cantar, perquè si no... Doncs al final, aquest paisatge que cada dia ens veu passar, ens veu créixer, també d'alguna manera ens defineix. Ara us cantaré una habanera del meu últim disc, que es diu A Tramuntanada, que l'habanera es diu Soc com la mar damunt. La mar damunt sabeu que és la mar que va, o si no us ho explico, de Cap de Creus cap amunt, o sigui, la part de l'Alt Empordà. El meu pare era d'aquella terra i a mi m'encanta anar a les platges del Corró. No sé si ho coneixeu, Llançà, tota aquella zona. Doncs les platges del Corró, d'allà escarbades, m'encanten aquells pins ajaguts i sempre que miro aquell paisatge penso, mira, jo soc com la mar damunt, soc com aquest paisatge, com aquest paisatge que ens defineix a tots i totes. Cadascú teniu els vostres, aquest és el meu. Som-hi, no? Soc com la mar damunt, no m'espanten les onades i la brisa em faig perfum. Soc com la mar damunt,
Si em vols perdre i que no et trobi plantat a la mare Què us sembla? Bé, no? Llavors a la vida et fan triar què vols ser, periodista o cantautora? Les dues coses. Escolta, per què no? El que convingui. Bueno, escolteu, esperem que les dues cançons que us cantarem, que les coneixereu segur, algú s'arrenqui també a acompanyar-me a cantar, que a mi això m'encanta, és el que es feia a les tavernes, cantar. Escolteu-me, avui ens acompanyeu molta gent, hi ha moltes autoritats també que ens han volgut acompanyar avui aquí i, com us deia, la nostra història, des del que anava aquesta cançó, està arrelada als llocs on passa la nostra vida i la nostra feina, perquè la nostra feina ocupa moltes hores de la nostra vida, el nostre entorn. Igual que la vostra història, la Denier, que l'escriuen, com us deia, les persones, vosaltres, que durant 75 anys heu fet bategar aquesta empresa. Qui ho sap molt bé? Doncs l'Eva Pla Serrats, presidenta del Consell d'Administració de Reiner, que durant tot l'any passat va estar molt ocupada, la tenim aquí davant, que deia l'any passat jo crec que és la dona més enfeinada del món mundial. Ara ja respira molt tranquil·la, perquè la feina ja està feta, també s'ha deixat acompanyar molt bé. I jo ho definiria aquest any com una aventura, perquè al final ha sigut una gran aventura que l'ha portat a viatjar en el temps i ara ens explicarà un bocinet d'aquesta gran aventura de primera mà. Endavant, t'escoltem. Ja podeu aplaudir. Bona nit, autoritats, socis, treballadors, treballadores, col·laboradors, molt bona nit a tothom. Per fi ha arribat aquest dia tan senyalat. És un honor per mi i també una responsabilitat poder-me dirigir a aquesta audiència tan especial. Bé, si poguéssiu sentir el meu cor ara mateix, crec que us espantaríeu. Però els entesos m'han dit que respirin fons i vinga, i que no deixin aquest moment. Per tant, allà que vaig. D'acord? Com ja sabeu, avui és un dia molt important per Reiner, per tots nosaltres. Començaré dient que les estadístiques diuen que, tot i que Catalunya és la comunitat autònoma amb més empreses centenàries, una de cada 5 empreses no arriba al seu primer any de vigència. I gairebé la meitat de les que es constitueixen no arriben als 3 anys del seu recorregut. Està clar que aquests 75 anys que avui estem aquí celebrant superen amb escreix aquestes estadístiques i això ens omple d'orgull. Dit això, i amb motiu d'aquesta celebració, ens farà molta il·lusió poder-vos obsequiar amb un llibre, Memòria sobre la història de Reiner, que també és la vostra història. No estic aquí per explicar-vos el contingut d'aquest llibre, sinó, que us convido a llegir, lògicament, d'acord? Però sinó per explicar-vos com s'ha forjat des del seu inici fins a la seva finalització. Aquest llibre el va iniciar el nostre estimat president Alfons Noguera amb molt d'afecte, fill de Ramon Noguera Sabater, fundador d'aquesta empresa. I no només per deixar constància d'una trajectòria de més de 7 dècades d'una empresa, sinó perquè volia que sabéssim d'on venim, quina és la nostra identitat i quins són els nostres valors. I direu, i això per què? Doncs perquè conèixer el nostre passat ens permet entendre millor el nostre present i projectar-nos amb més força cap a un futur millor. Malauradament, l'Alfons no el va poder portar a terme i em va demanar aquesta promesa. Tot i que jo li vaig donar la meva paraula, us haig de dir
que entre mi vaig pensar que seria una tasca ben complicada, donat que jo no tenia els coneixements que l'Alfons tenia sobre l'empresa per la seva llarga trajectòria amb la mateixa. Jo només comptava amb alguns records remuntant-me a l'any 85, quan el meu pare, Lluís Pla, i l'Alfons Noguera anaven cada dimecres a la tarda puntualment a reunir-se a Reine per despatxar assumptes de l'empresa. Primer amb en Josep Maria Pérez i més tard amb en Manel Rivera, tots dos gerents d'aquesta empresa. El meu pare també m'havia explicat que els fundadors havien estat Ramon i Josep Maria Noguera Sabater, que amb molta astúcia van saber copsar les necessitats d'un mercat agrari i ramader d'aquella Catalunya de postguerra. La veritat és que vaig estar molt de temps cercant la manera de començar aquest relat, fins que a principi del 2025 i amb les anotacions de l'Alfons vaig escriure un primer esborrany, que, tot i que objectivament estava correcte, li mancava una mica més d'ànima. Així que vaig posar fil a l'agulla i comentant-ho amb en Xavier Navarro, amb el nostre gerent, li vaig dir a veure com ho podíem fer-ho. I em va suggerir de demanar ajut a en Quim Moret, excel·lent persona, i qui va treballar en l'empresa durant ni més ni menys que 46 anys. Així que en Xavier s'hi va posar en contacte i en Quim va ser dit i fet, va començar a escriure negre sobre blanc tots els seus records, vivències, anècdotes. Així que el seu testimoniatge ha estat fonamental i ha enriquit enormement aquest relat. Així que gràcies, Quim, no sé on estàs? Aquí va. Moltes gràcies. Podeu aplaudir en Quim. Moltes gràcies, Quim, perquè de veritat que diguem-ne que la teva aportació ha enriquit enormement aquest relat i ha estat fonamental. Així que gràcies per la teva generositat i memòria prodigiosa que m'han ajudat a reconstruir amb més precisió aquesta etapa de la nostra història. Moltíssimes gràcies. Per altra banda, la Laura Noguera es va posar en contacte amb el seu tio Josep Maria Noguera, fill de Josep Maria Noguera Sabater, d'acord? I el que de seguida es va brindar a compartir amb nosaltres també les seves anècdotes i vivències, sobretot pel que fa als inicis, que tanta falta ens feien. També va compartir algunes de les fotografies, va posar nom a algunes de les persones que allà hi surten, que per nosaltres hagueren estat impossibles d'identificar. Així que, Josep Maria, també moltíssimes gràcies per la teva generositat. Una fotografia curiosa de les treballadores de Reine celebrant el comiat de soltera d'una d'elles. Així que, Fina, també gràcies per compartir aquesta fotografia. En Xavier Navarro també s'hi posava valent. I també va fer les seves aportacions i la seva col·laboració, sobretot pel que fa a les darreres etapes, acabant de completar aquest llibre d'històries, vivències i treball que han estat el fil conductor d'aquests 75 anys. Així que, Xavier, moltíssimes gràcies també. Per acabar, les col·laboracions, també Antoni Iglesias, l'empresa que ens porta el tema de comunicació, amb el seu saber fer i curiositat, ha dotat en aquest llibre de valor documental, ens ha ajudat a contribuir, a dotar-lo de valor documental. Exacte. Llavors, Antoni, curiosament, està a dintre del Consell Rector de la revista La Punxa del Col·legi d'Aparelladors de Girona i que precisament està coordinant els continguts de l'últim número que serà aquest 2026. I, curiosament, un dels articles serà sobre la casa Noguera Sabater, que, com bé sabeu, va ser la seu de Reine durant un període molt llarg de temps, aquí a l'Avinguda Jaume I, número 34. Això a Antoni li va permetre posar-se en contacte amb Miquel Mates, que era expresident d'aquest col·legi i arquitecte, i alhora el va posar en contacte amb Cedric Motors,
historiadora de la Universitat de Barcelona. L'Aqui ens ha proporcionat dades molt interessants i curioses d'aquesta finca, que no us penso desvelar, perquè ho descobriu vosaltres mateixos. Així que, de mica en mica, aquest llibre s'ha anat completant, sense cap pretensió literària, però escrit amb molt d'efecte. Potser hi trobareu a faltar algú, potser hi trobareu alguna incoherència històrica. Espero que, si és el cas, us sapigueu disculpar. Aquesta és la història sobre l'evolució d'una empresa que ha sabut reinventar-se i adaptar-se al llarg de més de 7 dècades, que va començar l'any 1949 distribuint productes pel sector agrari i ramader en plena reconversió, passant als anys 70 a distribuir maquinària per a la construcció i obra pública, fins a arribar als 90 amb la distribució i fabricació de sistemes d'elevació i accessibilitat personalitzada, fins avui que continuem treballant amb rigor i vocació de servei per seguir innovant i millorant els nostres productes. I tot això amb el ferm propòsit de facilitar, ajudar a indústries, negocis i persones a que siguin més eficients i més autònomes. Però per damunt de tot és la història de persones, des dels seus fundadors, els socis, distribuïdors, col·laboradors, etc. Però per sobre de tot, dels treballadors i treballadores que sense la seva dedicació i compromís aquest camí no hagués estat possible. També els nostres clients, com no, que ens han ajudat a créixer i a millorar per poder-los oferir el millor producte i el millor servei. Així que a tots ells el nostre més sincer agraïment. També vull donar les gràcies als membres del Consell d'Administració, Albert Labastida, Albert Noguera, Lina Pérez, Francesc Pla i Laura Noguera, per compartir aquests darrers 4 anys d'aprenentatge plegats. Avui també tenim el gran honor de comptar amb les autoritats que han acceptat la nostra invitació. Contem amb la senyora Sílvia Paneque, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica de la Generalitat de Catalunya. El senyor Isaac Ramió, alcalde de Sarrià de Ter. El senyor Jaume Fabrega, president de la Càmera de Comerç de Girona. I el senyor Manel Xifra, president de Metall Girona. I ja per acabar, vull dedicar aquest llibre a l'Alfons Noguera, perquè de ben jove va viure de primera mà la trajectòria i evolució d'aquesta empresa i que sense les seves anotacions i arxiu fotogràfic curosament guardat, aquest llibre no hagués estat possible. Avui estaria feliç i orgullós amb aquesta celebració, igual que ho estem tots nosaltres. Gràcies per la vostra assistència. Tots els que sou aquí, formeu o heu format part d'aquesta gran família que és Reiner. Perdó, és que a vegades no sé mai si dir Reiner o és aquesta gran família que és Reiner i també d'aquesta història que també és la vostra història. Desitjo de tot cor que gaudiu d'aquesta entranyable vegada. Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Aquesta dona no sabeu com estava abans de començar, que hem hagut de fer coaching, Això és una cosa, vull dir, és una cosa molt habitual amb les dones. Sempre pensem que les coses les fem pitjor del que realment les fem, no? I tot això són coses que tenim, estereotips que pesen de molt de temps. I dic, escolta'm, ho faràs fantàstic tal com ho ha fet. Jo no en tenia cap dubte, Mira que l'he conegut avui en persona. Jo no en tenia cap dubte. Igual que una altra dona, la consellera Sílvia Paneque i Sureda, quin cognom tan bonic, que aquesta dona té el do de l'ubicuita, tan aviat és a Barcelona, però a Girona no se'n perd ni una. Ens trobem en molts esdeveniments i que hauríem de fer un tàndem ja, no? Avui és un dia important per vosaltres, per la vostra empresa, i això ho demostra que la consellera ha trobat temps d'aquesta agenda que té infernal per venir aquí a passar una estona amb nosaltres. Consellera, tenim ganes d'escoltar-la. Endavant! Bé, moltes gràcies, molt bon vespre a totes i a tots. La veritat que per mi és un honor, certament amb la Clara ens trobem en diferents events
a comarques gironines i hem coincidit amb diferents actes que són d'importància per la demarcació. Per mi sempre és un plaer poder estar a Girona, tot i que hi dormo cada dia. Hi ha gent que m'ho pregunta. Jo necessito respirar aire de Girona i per tant vaig i vinc cada dia. I escoltant-vos, jo les primeres paraules deia que per mi és un honor venir a celebrar aquests 75 anys amb tots vosaltres. Només calia escoltar les teves paraules, Eva, per entendre que això és molt més que un projecte empresarial, que és una família, i que les teves paraules, tant des del coneixement com des de l'emoció, no fan més que per mi sigui un gran honor que em permeteu compartir aquest aniversari, aquests 75 anys i aquesta festa amb tots vosaltres, que finalment no és només la trajectòria d'una empresa, sinó vist des del punt de vista del govern, és un compromís també amb el teixit empresarial i, per suposat, amb el teixit industrial i l'avanç industrial del nostre país. 75 anys, ho deies, no és només una xifra, s'ha posat de relleu amb les teves paraules, són generacions i generacions de persones, de treballadors, treballadores, de professionals que han crescut en la capacitat de la indústria del nostre país i de la vostra en particular per transformar la societat. Finalment, una indústria, una empresa, té a veure amb tot el que passa al seu voltant i transforma també el seu entorn, genera oportunitats, crea llocs de treball i, per tant, genera prosperitat. Per tant, són aquests 75 anys també una mostra de perseverança, de capacitat d'adaptació. Tinc ganes de veure el vídeo que explica la vostra història, li deia Arriba a l'arribar, perquè he vist els orígens i com han anat passant aquests 75 anys. Per tant, capacitat d'adaptar-vos i també una visió de futur. Valors que avui més que mai aclamem per no només preservar-los, sinó també per reforçar-los. Catalunya és un país que té una llarga tradició industrial, i us donava algunes xifres de supervivents de les empreses, en qualsevol cas tenim una gran tradició. La nostra economia s'ha constituït i ha avançat en bona part gràcies a l'empenta de molts empresaris, empresàries, d'empreses grans, petites, que han apostat per innovar, que han apostat per exportar i per competir en un món, veiem, cada vegada més exigent. I és precisament aquesta força de tantes empreses que ens ha permès com a país, a Catalunya, durant molt de temps, ser un dels motors econòmics del nostre entorn, no només espanyol, sinó europeu. Però sabem també que el lideratge no s'ha de donar per fet, que un no pot descansar, que s'ha de guanyar aquest lideratge dia a dia, Catalunya també, i perquè això sigui possible hi ha una qüestió que és fonamental, que és l'estabilitat i la seguretat. Resulta absolutament fonamental pel creixement del país. El clima polític i pel que fa als governs hem de generar confiança per donar aquesta seguretat i crear un espai que incentivi inversions, ser atractors. I això també haig de dir que està molt arrelat quan jo mostro, jo soc una persona optimista de mena, però quan mostro aquesta confiança de que continuarem liderant el creixement respecte al nostre entorn és perquè tinc la plena confiança i coneixement de que el nostre territori, de manera històrica i secular, té aquesta tradició i té aquestes potencialitats. Quan les empreses us sentiu segures, invertiu. Quan invertiu, creeu ocupació i quan es crea ocupació es genera progrés pel conjunt de Catalunya, un progrés que a la vegada també ha de ser compartit amb tots i totes. Per tant, l'objectiu que tenim compartit és clar, tornar a tenir aquesta posició de lideratge, hem de tornar a ser referents en indústria, en innovació, en sostenibilitat i en capacitat de generar oportunitats. Hem engegat, m'ho han sentit dir, i en Jaume m'ho ha sentit dir moltes vegades, de la Cambra de Comerç en diferents àmbits, estem engegant una tercera transformació a Catalunya. És necessari anar més enllà, una transformació que passa inevitablement per la sostenibilitat, per reforçar el nostre teixit productiu, però també situar l'empresa, la indústria en el centre, que representi finalment aquest 25% del PIB català que perseguim, i una transició, una tercera transició, que aquesta vegada ha de ser verda i sostenible. Veiem com aquesta és la línia dels països europeus i, per tant, una reindustrialització que ha d'anar pel camí de la innovació tecnològica, la transició ecològica i per un retorn que afavoreixi l'activitat empresarial. Si la indústria avança, Catalunya avança. Quan les empreses creixen, Catalunya creix.
ho fa generant oportunitats, generant benestar i futur, que això s'hi ha de ser compartit per tots i totes. Per això, els aniversaris com els d'avui finalment també són un recordatori d'allò que hem estat com a país, d'allò que hem aconseguit, però sobretot també ens ofereix aquest horitzó del que podem continuar assolint i creixent conjuntament. Tingueu per ben segur que des del govern estem en aquesta línia i per tant no puc més que agrair-vos que em doneu l'oportunitat d'haver compartit aquesta celebració amb tots vosaltres i animar-vos a continuar, com a mínim, a celebrar els 100 anys. Moltíssimes gràcies. Perquè la consellera diu, tinc ganes de veure el vídeo. Doncs ara veurem el vídeo. El vídeo, pels que tingueu mandra de llegir, home, no diria que és la pega i el llibre, però és un petit documental, és un petit resum, amb imatges, amb declaracions que no sempre cal... No, s'ha de llegir, no té blat, però bueno, és una mica d'entrada de com us sonarà la música. Un vídeo que no és un resum cronològic de la història de Reiner, sinó que és l'explicació d'aquesta història en evolució constant. Quants d'aquí sabeu què és el DeLorean? Què és el DeLorean? Què és? Hombret, què? El cotxe de què? És el futur. Doncs ara agafarem el DeLorean, però no per anar al futur, per anar al passat, i llavors el necessitarem per anar al futur. Veieu? Aquí tenim uns quants moments, I el passat que sabíeu que és el DeLorean. Doncs vinga, som amb el vídeo d'aquests 75 anys. Esperem que us agradi molt. Tot i que l'empresa Reiner es constitueix oficialment el 31 de gener de 1951, els seus orígens es remunten gairebé una dècada enrere. Els primers documents conservats daten del 1942. Als seus inicis, l'empresa es dedica bàsicament al subministrament de materials, aparells i maquinària per al sector agrícola i ramader, de marques estrangeres i nacionals. Aquells primers anys reflecteixen l'empenta i esperit emprenedor dels seus fundadors, els germans Ramon i Josep Maria Noguera Sabater, en el context d'un sector agrari en plena reconversió. El 1946, l'empresa fa un salt important i trasllada la seva seu als baixos de l'avinguda Jaume I, número 34, en un edifici annex a la casa familiar dels Nogueres Sabater, pares dels fundadors de Reiner. Aquest fet marca un primer pas en l'evolució empresarial i comença a distribuir maquinària agrícola pesada, com ara tractors, transportadors pneumàtics per moure gra, segadores, màquines de munyir, remolcs o arades. S'aconseguirà també la distribució de reputades marques de nivell internacional, com ara els tractors Buch, Volvo i Kubota. L'any 1950, en el marc de les Fires i Festes de Sant Narcís de Girona, Reiner participa en el primer Certamen Comercial Agrícola e Industrial de Gerona, que celebra just davant de les oficines. A la mostra s'hi barregen les atraccions de fires i els expositors d'empreses de diferents sectors. La culminació d'aquest període inicial arriba el 31 de gener de 1951, ara fa 75 anys, quan els germans Ramon i Josep Maria Noguera Sabater, juntament amb Pedro de Torre, un col·laborador fins a aquest moment, constitueixen formalment la societat Reiner SL. S'inicia una nova etapa amb ambició i visió de futur. Els anys 50 no només marquen la fundació oficial de Reiner SL, sinó també l'inici d'un període de creixement i consolidació. En aquesta època, l'activitat de l'empresa es divideix bàsicament en dos: la compra-venda de maquinària agrícola i la seva reparació i manteniment.
S'importen nous models de tractors, sistemes d'aplicació d'aigua per aspersió, picadores de farratge i tota classe d'eines i accessoris. En el transcurs dels anys 60, la maquinària agrícola experimenta un salt important. Surten al mercat nous models de tractors i s'aconsegueix la representació de diferents marques de tractors i retroexcavadores. Aquest fet impulsa ràpidament el taller mecànic i incrementa el nombre de treballadors. Un altre producte estrella d'aquest període és la bomba de buit per a munyidores de vaques, que més endavant fabricarà la mateixa empresa durant un llarg període d'anys. Finalment, el 1963 també esdevé un any clau gràcies a l'adquisició dels terrenys a Sarrià de Ter, que esdevindran la futura seu central de Reyne, un projecte que reflecteix una visió estratègica a llarg termini. Amb la transformació en societat anònima i l'adquisició dels terrenys a Sarrià de Ter, Reyne inicia un període de grans decisions estratègiques i inversions clau. El 1964 comencen les obres de construcció i s'acaben el mateix any. Aprofitant l'auge del sector immobiliari durant els anys 70, Reyne es consolida com a distribuïdor exclusiu de marques capdavanteres i el referent en el sector de maquinària i materials de la construcció. Cal destacar que a finals de 1969 es fabrica el primer muntacàrregues per a obres i els anys següents es dissenyen els primers plànols per a la fabricació del muntacàrregues Enier model E, que ràpidament s'imposarà al mercat gironí, així com a Mallorca, Canàries i a la resta de Catalunya. Setmanalment s'expandeixen diversos muntacàrregues des del Port de Barcelona cap a les illes. Entre els anys 1972 i 1973 es concep el primer muntacàrregues per a magatzem, model MP, una fita que marcarà un abans i un després en l'evolució tècnica de l'empresa. Als inicis dels anys 80, l'empresa se centra cada cop més en el desenvolupament i fabricació de solucions d'elevació i accessibilitat, per deixar progressivament enrere les representacions de maquinària per a la construcció. L'any 1986 es tanca definitivament l'oficina de l'Avinguda Jaume I i a finals dels anys 80 l'empresa consolida les seves activitats industrials. Es deixen les representacions comercials per entrar de ple en el sector de l'elevació i accessibilitat amb la marca pròpia Enier. Es substitueix de la façana els rètols lluminosos amb el nom de Reyne per la nova marca Enier, així com el logotip original amb les xemeneies que es reemplaça pel nou símbol corporatiu. L'empresa se centra especialment en la fabricació, comercialització, instal·lació i manteniment de sensors unifamiliars, elevadors de petit recorregut, muntaplats, cadires i plataformes pujaescales, plataformes industrials o muntacàrregues, així com en l'establiment de delegacions i distribuïdors arreu de l'estat espanyol per a la distribució i venda dels productes. En aquesta etapa s'incrementa notablement les vendes de plataformes de càrrega. Es passa a oferir des d'un simple muntaplats fins a muntacàrregues i en pocs anys el primer model d'accessibilitat, l'elevador Enier HM, evoluciona cap al model Enier HMN, la primera plataforma per a persones. La dècada que va entre finals dels 90 i inicis dels anys 2000 representa un punt d'inflexió per a l'empresa en l'àmbit de l'elevació i l'accessibilitat. En aquest mateix període es fabrica la primera plataforma elevadora hidràulica per a persones, amb capacitat similar a un ascensor de 300 quilos, el model Enier PAM, apte per a instal·lacions de fins a 4 parades. Paral·lelament, s'amplia la línia industrial amb models de gran capacitat, com els MPH, un sol màstil, i MPHD, doble màstil. A
els primers anys del segle XXI han estat orientats a la reafirmació del projecte empresarial, amb una estructura organitzativa cada cop més definida, consolidant un model d'empresa tècnica especialitzada i orientada al servei integral del sector de l'elevació i accessibilitat. L'any 2004 es constitueix formalment el Departament de Muntatge. Paral·lelament, es professionalitza el servei de postvenda amb equips tècnics formats i estructurats territorialment, fet que permet oferir un manteniment preventiu i correctiu més eficient. En aquest període, les delegacions de València i Mallorca prenen rellevància i es treuen al mercat nous models d'elevadors per a persones. Durant aquests anys, l'empresa també aposta pel sector de les cadires i plataformes pujaescales, establint acords per comercialitzar en exclusiva productes del fabricant holandès Autolift i dels danesos Kama. Aquests són anys on l'objectiu és adaptar l'empresa en un entorn tecnològic i normatiu de canvis accelerats. Es reforma les oficines amb criteris de modernitat i tecnològics i s'instal·len plaques solars. El 2017 s'amplia la fàbrica amb més de 500 metres quadrats, allargant les 3 naus existents i obrint espais diàfans que faciliten el flux de producció i s'incorpora una cabina de pintura que ha de permetre la fabricació de les estructures autoportants. Pel que fa al producte, es milloren notablement les solucions d'accessibilitat, tant pel que fa a les plataformes elevadores com el disseny i equipament de les seves cabines, i s'incorporen diferents models d'estructures metàl·liques o de vidre. S'aposta decididament per ampliar i dotar de recursos materials i humans al departament de postvenda i s'afronta la internacionalització de l'empresa, creant el departament d'exportació i assistint com a expositors a Interlift, la fira de referència mundial del sector de l'elevació que es celebra cada 2 anys a Augsburg, Alemanya. En aquest sentit, s'adapta el nom de la marca a Enirlift. Els darrers anys es caracteritzen per una aposta decidida per la digitalització. Es modernitzen els processos de gestió interna, es reforça l'ús d'eines de disseny assistit per ordinador i s'integren sistemes de planificació, ERP, per optimitzar la producció i el seguiment de projectes. Es reforça la presència digital per millorar la comunicació entre els clients i socis. També s'inicia la implantació de solucions d'intel·ligència artificial en alguns dels processos interns i mètodes de treball, amb la finalitat d'optimitzar tasques rutinàries, anticipar necessitats i incrementar la qualitat del servei. Aquesta línia de treball també ve acompanyada d'una millora dels protocols de qualitat i seguretat amb la implantació de l'ISO 9001. Ara, amb més de 70 anys d'història, afrontem el futur amb una visió clara: continuar sent una empresa referent en solucions d'elevació i accessibilitat, adaptada als nous temps, compromesa amb les persones i amb una vocació de servei i qualitat que forma part dels seus valors. En un context global marcat per la transició energètica i la digitalització avançada, apostem per reforçar les polítiques ambientals amb una visió integral, ús d'energies renovables a les instal·lacions, optimització dels processos de fabricació per reduir la petjada de carboni i selecció de materials més respectuosos amb el medi ambient. Continuar liderant el sector en l'àmbit de l'accessibilitat i l'elevació personalitzada. Es treballen nous models d'elevadors més eficients, silenciosos, segurs i adaptables a qualsevol entorn arquitectònic. Invertir en la formació continuada de l'equip, promoure la col·laboració entre generacions, apostar per l'equitat i la diversitat i treballar per oferir un entorn laboral estimulant, segur i amb oportunitats de creixement.
75 anys, ho heu vist, fent DeLorean, ja us ho he dit, hem anat tornant cap al futur. Jo he de llegir el llibre, que no hi ha moltes més coses, no treu l'altre. Escolteu, continuem, perquè a partir d'aquest escenari han de passar més persones i més coses. Ara podria dir jo hasta aquí puedo leer, però ja m'entenem també què vull dir. Tot no ho puc dir en aquests moments. Cap projecte empresarial arriba als 75 anys només amb decisions estratègiques, que evidentment hi ha d'haver una visió estratègica, és important, però també és important perseverar en l'essència i saber evolucionar quan cal i de la manera que cal. Avui ens acompanya una persona que representa aquesta confiança i aquesta continuïtat en una etapa clau de l'empresa. Convido a pujar en aquest escenari algú que viu aquest aniversari d'avui amb molta emoció i amb molta passió. És en Xavier Navarro Borda, gerent de Nier, del 2015 al 2025. Endavant! Malauradament, tenim l'absència ja comentada de l'Alfons Noguera. Jo vaig compartir 7 anys, ell com a president del Consell d'Administració i jo com a gerent. I penso que moltes de les persones que esteu aquí el van conèixer i si no pot estar present avui físicament aquí, doncs que hi estigui a través del nostre record. 75 anys. 75 anys, no és fàcil que una empresa arribi als 75 anys. Perquè això passi s'han de complir moltes condicions. Les més destacables, segurament, és poder disposar d'uns recursos econòmics suficients, amplis, millor, perquè l'empresa pugui fer front en cada moment a les inversions que es requereixen. També perquè es pugui gestionar el circulant d'una manera còmoda i sense els sobresalts que poden posar en perill la continuïtat de l'empresa. I, òbviament, per què no dir-ho, també per fer front als moments foscos que una empresa, en un moment o altre, hi ha de passar. Una altra condició és tenir els recursos materials adequats, moderns, perquè el recurs material és el que ens dona aquest plus de productivitat tan necessari per competir en un mercat tan exigent com el que tenim ara i en un món tan globalitzat que ens està portant una competència ferotge dels països asiàtics. I, naturalment, s'ha de tenir producte. Un producte que tingui sortida en el mercat, un producte que tingui demanda, un producte que tingui una relació qualitat-preu que el faci atractiu en el client final, en el consumidor final. I un producte que es vagi adaptant a les necessitats canviants de la societat. En definitiva, un producte que es vengui. I si pot ser, que es vengui regularment perquè la producció de l'empresa sigui el més regular possible. Això és que no cap reis, però aquestes condicions que jo considero que són fonamentals, que són bàsiques i que són absolutament necessàries, no són suficients. I ara consideré una cosa que ja s'ha vingut dient en els diferents parlaments, però les coses millor dir-les 2 vegades que no cal. Perquè hi ha un factor que és més important que tot això i que són les persones. Les persones que precisament fan que aquests recursos econòmics i materials rullin i les persones que fan que el producte es vengui. Les persones que fa una colla d'anys van tenir una idea, van ser valentes, van arriscar i van començar un camí. Però a partir d'aquí, totes les persones que durant aquests 75 anys han sigut fent camí, totes han aportat, totes han sumat i totes han estat importants per l'empresa. I quan parlo de persones no parlo només
dels que han estat vinculats directament a l'empresa, dels treballadors. Parlo també dels col·laboradors externs, que també són molt necessaris perquè les empreses puguin funcionar. Sense ells tampoc estaríem aquí avui. I parlo també dels distribuïdors, que són els agents que permeten a les empreses arribar als mercats on ella per si sola no pot arribar. Per tant, hem pensat que avui és un dia ideal per poder fer un reconeixement a les persones. Un reconeixement mitjançant l'entrega d'uns guardons. Uns guardons que si veig de dir que són personalitzats, que són per unes persones en concret, perquè honestament pensem que es donen unes circumstàncies especials i específiques que ens permeten fer aquesta diferenciació, voldríem que aquest guardó, aquest reconeixement tingués un caire simbòlic i que en reconèixer a un treballador s'entengui que volem reconèixer a tot el col·lectiu de treballadors i que en reconèixer a un col·laborador volem reconèixer a tots els col·laboradors. Per tant, tot seguit volem fer entrega d'aquests guardons i ara, si me permeteu, salvant les distàncies, això pot tenir una certa similitud en els Oscars de Hollywood que són la setmana que ve. Bàsicament perquè hem mantingut la incògnita i els guardonats no saben qui són. Per tant, mantindrem aquesta incògnita fins al final. I ara faig tàndem, això és com els Oscars, la copresentadora, perquè ara passo a ser copresentadora d'en Xavier, que tot això ho ha maquinat ell, no penseu que l'hauria donat una idea, no, això ho ha fet ell. Per tant, jo ara faig de partner per explicar-vos una mica què passarà dalt d'aquest escenari. És a dir, ara ell explicarà el per què es dona el premi a la persona que sigui i després aquesta persona pujarà dalt de l'escenari i jo cridaré una autoritat que pugi també per fer entrega d'aquests guardons que els tenim allà. Els tenim, són una capsa de bombons, és que estan al revés, perquè clar, si no haguéssim vist els noms i les coses tenim al revés. Però mira que monos, ens pensarem que donem caixes de bombons. No, els tenim allà. I després farem les fotografies i ja podem tornar al vostre lloc amb alegria. Jo crec que, Xavier, hi ha certa expectació. Jo crec que ja pots començar amb la primera de les categories, perquè hi ha 3 categories, això és oficialíssim. La primera és la categoria de treballadors de l'empresa. Mireu, en la categoria de treballadors de l'empresa, el guardó és per una persona que ha dedicat tota la seva vida professional a Reina. Ell es va incorporar l'any 1971, precisament quan Reina començava el seu camí en el món de l'elevació, que és la nostra, i va estar operatiu fins a l'any 2017 en què es va jubilar, ni més ni menys que 46 anys treballant per Reina i dedicats a Reina. Demano al senyor Joaquim Moret Sau, que va ser... de col·laboradors de Reina. Mireu, la categoria de col·laboradors la tria ha estat més complexa. La veritat és que tenim col·laboradors, tenim un ventall de col·laboradors molt ampli, tots són necessaris. Tenim proveïdors de matèria primera, de subproducte, de producte, tenim assessors laborals, legals, comptables, fiscals, publicitaris, de prevenció de riscos laborals. Tenim empreses de serveis, empreses de manteniment, subcontractes, autònoms, i per tant, costava que hi entra tanta varietat. Però hi ha un factor que ha fet decantar la tria d'una manera molt clara i us ho explico. Mireu, avui en dia, i jo diria que ja fa un temps, els oficis s'estan perdent.
costa trobar paletes, costa trobar dentistes, costa trobar sentors, costa trobar fusters, costa trobar mecànics, costa trobar de tot. Potser són els joves que aquest tipus d'activitats no els agraden, no els interessen, que per altra part veig que és una activitat que està més reproduïda. Potser són les escoles de formació professional que estan prou ben orientades, o potser som nosaltres mateixos les empreses que no ho sabem promocionar prou bé. Segurament deu ser una barreja de les tres coses. Però la realitat és que és un problema per les empreses, i és un problema per al creixement, i ho hem de suplir amb formació pròpia, que és molt més lenta, etc. Per tant, el guardó és per una empresa que ha fet bona part de les instal·lacions de muntacargues i d'ascensors que tenim a la província de Barcelona i de Girona. És una empresa que sempre podem comptar amb ells i és una empresa que, a més, ens facilita informació perquè puguem millorar el nostre producte. És l'empresa Tefinsax. Doncs ja podem pujar a l'escenari. Alcalde, cap a dalt, fer entrega també d'aquest reconeixement. Aquí tinc en Raúl, en Francisco i qui més? Me'n falta un. Sergio i Antonio. Sergio i Antonio. Que no els he dit tots, no els he dit. Tercera i última de les categories d'aquests premis sorpresa del 75 aniversari, que és la categoria que acull els distribuïdors, importantíssims també. Bé, doncs, i abans us deia que amb els col·laboradors la tria està complexa, els distribuïdors no hi ha valor. La cosa ha sigut molt clara perquè tenim un distribuïdor, tenim la sort de tenir un distribuïdor que més que un distribuïdor podem dir que és un partner, perquè en el món de l'elevació de l'accessibilitat hem crescut junts, hem patit junts i hem tingut i hem plorat junts. Nosaltres, com a empresa més gran, hem procurat donar-los tot el suport que nosaltres hem sabut i ells han col·laborat totalment amb nosaltres en tot moment. L'empresa és Foc Nostre. Tot en ordre. I així un aplaudiment ben fort. Compte, baixar a l'escenari. Bueno, jo per acabar la meva intervenció volia fer una reflexió i un agraïment. Sembla que les dues empreses que han pujat pares i han pujat fills. A vegades passa que els fills no volen seguir el camí dels pares i no volen seguir el negoci dels pares i aquest és un dels motius pels quals una empresa no arriba als anys que hem arribat nosaltres. Sigui perquè els fills volen fer el seu camí, sigui perquè tenen una vocació determinada o sigui perquè hem viscut en primera persona el sacrifici dels maldecats que comporta tenir un negoci. En aquest cas, nosaltres hem tingut la sort que els accionistes de la societat, representats bàsicament pel seu consell d'administració, han confiat en el negoci, han confiat en l'empresa, han apostat per l'empresa en els moments
inclús difícils, i per tant, quan jo parlava de les persones i deia els treballadors, els col·laboradors i els distribuïdors, doncs aquí hem d'afegir els accionistes. Sense aquesta confiança tampoc hauríem arribat aquí i per tant un agraïment als accionistes per tot això. Està molt bé, no?, que ella és sorpresa a tothom, tot d'amagat, no? Que canta una rumba. Que canta una rumba, no, espera, encara no s'ha acabat. El que ell no sap és que nosaltres també havíem preparat una sorpresa. Ara no fa veure que no sap de què va. No té ni idea de què passarà ara en aquest escenari. Pots imaginar què t'ha volgut sorprendre? Moltes de les persones que hi ha aquí també s'han conxorxat perquè avui ara fossis aquí amb aquesta cara, com dirien les meves filles, d'empanat, de no saps què ha passat. Vull llegir un text que han escrit per tu amb molt de carinyo, molt d'amor. Ara aguantarà, aquí no sé com aguantarà. Ara mireu-ho, ara el llegiré. I després pujaran dues persones que coneixes molt bé entregar-te aquest guardó. Avui donem l'honor, Xavier, de fer-te entrega d'aquest guardó com a reconeixement sincer al teu lideratge, compromís i dedicació inqüestionable amb aquesta empresa. Des del primer dia l'has conduïda amb la responsabilitat i la determinació de qui la sent com a pròpia. N'has impulsat la modernització tecnològica i assegurat el compliment dels estàndards normatius, però el teu lideratge ha anat més enllà de tot això. Has entès que una empresa són sobretot les persones, que tenim pas dir quan has pujat aquest escenari. Així has promogut la transformació de les seves infraestructures, creant entorns de treball més segurs, eficients i confortables per a tots els treballadors i les treballadores. Gràcies, Xavier, per contribuir a fer créixer aquesta empresa amb rigor i determinació, però per damunt de tot amb molta humanitat. Pugen a entregar-te aquest reconeixement la presidenta del Consell d'Administració, l'Eva Pla, i el secretari de l'Eva Espina. Moltes felicitats, Xavier. No sé si... Sí, home. A veure si pot parlar. No, jo volia dir que un tema personal. Resulta que ara que em figuren ara m'emociono, no? Jo que sempre he sigut un tio dur i que sabia contenir les emocions, ara que em faig gran no... Però això no és bo, És millor aquesta versió. Jo estic molt content que sigui així. Al principi que em passava jo deia, no, això són els ulls que s'han fet. No estic emocionat, però els ulls no poden ser les persones que porten. Moltes gràcies per tot. Si en Xavier ja no està en IER, vol dir que hi ha algú que està al lloc on ell estava, algú que fa 2 mesos i escaig que està al capdavant de la gerència d'IER. És en Fran González. On el tenim, Fran? Aquí, mirava cap allà. Amb papers o sense? Sí, sense. Estàs preparat, Que jo sé que van a la ràdio l'altre dia i... A veure, se'n va la consellera Paneque, consellera dreta, no te'n vagis de marratotis, perquè hi ha una gala benèfica de la Fundació Esclerosi Múltiple, la consellera que va a tot arreu, ha vingut aquí i se'n va cap allà. Gràcies, consellera. Em puc quedar al paper, no està amb el que deixant aquí sota. Home, ens feia il·lusió, vine cap aquí al mig i si agafes el micro, de dir, fins ara no hem mirat molt cap al passat, sinó que hem fet aquesta passa enrere que s'ha de fer per agafar impuls cap al futur. Hem fet aquest DeLorean, ja som hem tornat al futur. I si mirem al futur,
Tu ets la representació, la humanització del futur, la personificació. Aquí el tenim. Escolta'm, aquesta mirada, després de tota aquesta mirada que hem fet des d'aquest passat de 75 anys cap endavant, com es manté aquest equilibri entre l'experiència acumulada, no? Que és una mica el que hem vist avui aquí, i aquesta innovació constant en tot aquest món que tenim? Aquesta escudella barrejada, com es fa? Com l'has pensat? Gràcies, Clara. Jo primer voldria dir moltes gràcies a tots per compartir aquest espai amb nosaltres, perquè em fa molta il·lusió. I jo pensava que podria aquí no diria res que no s'hagués dit, però crec que no s'ha dit, però s'ha palpat des del primer moment. Tothom ha fet referència a les persones, però ningú ha fet referència a la mort d'aquestes persones. Però hem vist des de la primera intervenció fins a l'última d'ensenyament que l'emoció és la que mou d'alguna manera tot aquest projecte, des dels socis, els fundadors, els treballadors. Per tant, quan a mi me fan una pregunta sobre el futur, el que em ve al cap, d'alguna manera, primer és el present, perquè al final fins ara hem mirat tots cap enrere i estem molt satisfets i realment és una trajectòria envasable, una empresa, com hem dit, la mortalitat d'empresa és un exemple de supervivència d'empresa i per tant hi ha hagut un munt de valors, un munt de decisions estratègiques i de treball que ens han permès arribar fins avui. Per tant, el meu repte, que és un repte compartit amb tothom, tots els que som en aquesta sala, d'alguna manera estem vinculats emocionalment amb el projecte. Per tant, quan mirem cap al futur, hem de garantir sobretot el present. Llavors, a mi m'és molt fàcil respondre de cares al futur perquè miro el present i veig un munt de valors i un munt de característiques que ens permeten afrontar el futur amb molta tranquil·litat. Tant des del punt de vista de l'accionariat, de la confiança en el projecte, que ho han demostrat en èpoques dolentes, en èpoques no tan bones, però sobretot amb una ambició de millora contínua. Per tant, esperem que aquest esperit el continuem tinguent fins a dia d'avui. Aquest futur l'afrontem amb un coneixement i amb una trajectòria i sobretot amb unes persones, que és una paraula que la posarem aquí a la paret d'alguna manera perquè sense les persones el nostre projecte no existeix. Per tant, ens és molt fàcil afrontar el futur perquè tenim uns valors, que també és una paraula que hem recuperat i que ens serveix molt com a parèntesis per respirar, perquè moltes vegades quan tu afrontes una responsabilitat com la meva, que és compartida amb tot l'equip, però estem preocupats per uns resultats, per donar un servei al client, per atendre les nostres obligacions, però aquests moments de celebració ens permeten aquest parèntesis per respirar, per valorar tot el que s'ha fet fins a dia d'avui i sobretot per afrontar el futur. Llavors aquest futur jo l'afrontaria donant reforç o força a tots els valors que nosaltres ja hem traslladat en aquesta tarima. Llavors no vull allargar-me gaire, però d'alguna manera vull posar en èmfasi els valors d'Ènia, els valors de Reina, els valors de les persones que estem tots aquí. I el primer és per si mateix la pròpia definició de persona. Hem vist que tots hem posat aquí amb noms, cognoms, amb cognoms importants dintre de les famílies, amb persones importants amb una trajectòria d'una vinculació i amb la nostra feina. Per tant, el que dèiem servir també dels col·laboradors, distribuïdors, nosaltres, Regne, hem vist i Ènia és un projecte que aglomera persones, que aglomera projectes i que ens uneix a persones. Per tant, el primer valor és per si la definició de persona. Com a segon valor, que té a veure amb la supervivència d'empresa, és vocació de servei. Al final, nosaltres hem evolucionat perquè hem buscat satisfer unes necessitats d'uns clients. Per tant, l'essència nostra és que el nostre producte, que ja ho ha dit, diguéssim, els anteriors parlamentaris previs a mi, és vocació de servei d'oferir un producte de qualitat i que doni unes solucions, en aquest cas, a l'accessibilitat, als muntacàrrecs, el nostre producte que sigui prou útil perquè sigui útil per als nostres clients. Llavors, aquí derivem sobre dos valors que van de la mà, però crec que val la pena que els separem conceptualment. Un és el compromís amb un ventall obert com a concepte, compromís sobre el projecte, compromís de les persones, compromís amb la bona feina, compromís amb el producte i compromís amb els nostres clients i col·laboradors.
I sobre aquest compromís s'acaba denotant, que tenim aquí, perquè complim 75 anys, amb una fidelitat. Llavors, aquesta fidelitat en qualsevol moment, bons o dolents, ens ha permès establir aquests vincles amb distribuïdors, amb col·laboradors que, tot i que ens ajuden a millorar, però moltes vegades, hem deixat abans de dir, són col·laboradors que ens fan millors perquè ens denoten tot allò que no fem bé. Per tant, quan aquesta confiança i aquesta fidelitat ens permet millorar-nos nosaltres mateixos. Per tant, és un agraïment, diguéssim, obert sobre això. Llavors, de cara al futur, no he parlat gens del futur perquè em preocupa molt el present, perquè el present és la conservació d'aquests valors. De cara al futur, no és res més que el que hem demostrat, que jo m'incorporo en aquesta demostració i espero estar a l'alçada, és acreditar tota aquesta trajectòria que llavors deriven en dues paraules d'innovació i de millora de producte. Per tant, d'alguna manera, la consellera abans deia la sostenibilitat. Nosaltres estem apostant també per l'elevador elèctric, per millorar el nostre producte, per innovar, de tal manera que ens permeti ser competitius a més llarg termini. Per tant, el futur l'afrontem amb molta confiança que reforcem molt aquests valors i aquestes trobades ens permet apropar-nos perquè tenim, com hem dit abans, delegacions a Mallorca, delegacions a Levante, distribuïdors arreu d'Espanya, que ens permet establir vincles personals, per tant tornem a acabar d'alguna manera les persones, i per tant, al futur estem molt confiats en que l'afrontarem sota aquests 4 pilars que he manifestat anteriorment. Tenia 3 preguntes, però aquest home ja, totes elles. Perquè no faig cap més. Un aplaudiment per a... Jo faré com en Xavier, després d'haver acabat, només voldria agrair d'alguna manera que estigueu tots aquí, que compartiu aquesta estona amb nosaltres, que és un privilegi poder celebrar aquests 75 anys amb tots vosaltres. Estem molt satisfets que tothom se'ns ha apropat. En Xavier deia que la majoria de les persones que volien que hi fossin, que han pogut ser-hi, estan compartint aquest espai amb nosaltres, i per tant això ens dona molta gratitud i estem molt entusiasmats. Que bé. Jo ara crec que ja, com que parlar no, cantaré una mica, us cantaré una altra cançó. Mireu, mirant cap al futur, moltes vegades hem d'afrontar moltes coses, no? Les pedres del camí, aquest present, no? Que d'alguna manera ens ha de portar cap al futur, ens ha de fer de palanca, no? En aquest present incert que tenim ara, tot el món, amb el que està passant, amb aquesta intel·ligència artificial, no? Que també preguntem a les empreses i ens preguntem: ens dominaran les màquines al final? Això ens ha de complementar, què ha de passar? Jo dic, veurem veure elefants volar algun dia, com ens expliquen els Oques Grasses. Ara us cantaré aquesta cançó, us agrada? Oques Grasses és el grup preferit de la meva filla del mig, de la Jana. Jo vaig tenir l'oportunitat d'anar a un concert i de conèixer Josep Orteu, que és qui fa les veus, que em semblen espectaculars. I aquesta cançó, que jo la faré en una versió acústica, hi ha un tros de la mà que ja podeu cantar amb mi. Escolteu bé la lletra, perquè és una lletra espectacular. L'haig d'anar llegint perquè no m'hi no va ser tratat. Segur que us sona, quan em posi a cantar. Tinc un cel i un infern a dins, milers de nits que es fan matins, amb les llàgrimes al buit he pres a caure cap amunt. Dins el plany, ai, ai, hi ha una estrella que em diu que no trepitgi mai ningú, no deixis mai de ser tu. I si el cor diu que vol jugar-s'ho tot, qui sóc jo per dir-li que no? Qui sóc jo per dir-li que no? Qui sóc jo per dir-me que no? Si veig la rosa
em serveix la por. Oh, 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 lai, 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 lai. Ara nosaltres, repetim, la, lai, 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 lai. Hi ha un mur per cada decisió, s'atua l'abís no perquè és el que volés. La sort no et busca, te la busques tu. Ningú afronta per tu les teves pors. Segur que has pensat que no es pot tornar a renéixer des de dins del sol. Quan m'he fet por sempre m'he fet millor. He pres a viure el clar quan es veu fos. Perdé és quan més he guanyat. Què m'impedeix anar amb el cap amunt? Vull veure un cel que no es pot governar. Jo només vull veure elefants volar. Vinga! Jo només vull veure elefants volar. Jo només vull veure elefants volar. Jo només vull veure elefants volar. I la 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 la. Ben alt, que ja us ho posareu, estem acabant, La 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 la. A poc a poc. La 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 la. Què us sembla? Heu escoltat la lletra? És espectacular. Ara que la canto més a poc que els oques, dius, ostres, aviam, a veure què diu aquesta lletra. És una cançó que jo me la poso quan estàs en aquests moments que dius necessito algú que m'acabi d'acompanyar per acabar-me d'empoderar, em poso els elefants. Escolteu, quan una empresa compleix 75 anys, es pot dir que ja forma part del teixit empresarial de Girona, de comarques gironines i més enllà, perquè contribueix a l'economia i al desenvolupament del nostre territori. Per això, en aquesta celebració no hi podia faltar que gairebé se'ns lesiona pujant a l'escenari el president de la Cambra de Comerç de Girona, Jaume Fàbrega. Jaume, Poca broma, Clara. És que estic acostumat a que em faci preguntes, ella, sempre. Oh, si vols, te puc fer una, però... No, que m'interromps, després ja no em deixes de Oh, què? Bé, 75 anys. 75 anys en la vida d'una persona és una part molt important de la seva vida. No és poca cosa, 75 anys. En les celebracions d'aniversari, normalment, les persones importants són les que celebren l'aniversari. Però és curiós, en una celebració com la d'avui, jo diria que les persones més importants no hi són. No hi són perquè ens han precedit. Són les que van tenir la idea, les que van crear-la, les que van fer créixer la idea, no? Per tant, 75 anys, de veritat, moltes felicitats, perquè no tothom hi arriba i ho sabeu perfectament. Costa molt, com a empresa, arribar a 75 anys. Són 75 anys d'èxits, però no només d'èxits, perquè ha sortit també, no? També de fracassos, també de moltes dificultats, de molts problemes que s'han hagut d'afrontar. No ha estat un camí fàcil, mai és un camí fàcil reeixir durant 75 anys. Són 75 anys fent una cosa que fa molta gent en aquest país, que és cada dia aixecar la persiana. I això té un mèrit tremend, espectacular. Hi ha una frase que està escrita en llatí
sobre la porta principal de la casa Sabater, de l'avinguda Jaume I, que són veïns nostres gairebé, de la cambra, que és tota una declaració d'intencions i que devíem posar els fundadors en el seu moment, no? Però és una declaració d'intencions que marca ja què és el que ells esperaven o què és el que ells volien, no? No us ho llegiré en llatí, perquè penso que ningú en sap prou de llatí, però es pot traduir com el millor és millor tenir bon nom que grans riqueses, millor acumular estima que plata i or. I jo diria que Reiner és precursora en aquesta concepció d'empresa més social, més de creació de riquesa, més de compartir, no? Perquè, en definitiva, una empresa avui en dia s'entén no com aquell mitjà per fer diners. Evidentment que s'han de fer diners, si no es fan diners l'empresa no funciona, no? Però l'empresa és aquell ens del que es dota la societat per crear riquesa. I quan parlem de riquesa, avui parlem de riquesa econòmica, però parlem també de riquesa social i parlem també de riquesa mediambiental. Estem parlant del que justifica que avui en dia hi hagi empreses. Perquè l'empresa és molt més que un bé patrimonial. Una empresa és un llegat. Amb aquesta frase, i amb moltes d'altres, i en documentació que segur que trobareu, doncs el que hi ha és la transmissió d'un llegat. Què vol dir un llegat? Una forma de treballar, una forma de gestionar equips, jo diria que gairebé una forma d'entendre la vida. I això queda molt ben expressat i m'ha agradat molt per les dues paraules que heu escollit per el títol del llibre que ara ens repartireu, no? Reiner, una trajectòria de compromís i innovació. Compromís, avui se n'ha parlat molt, compromís importantíssim i poc de moda. Perquè normalment el compromís no és prou sòlid i l'enigma que hi ha la dificultat és dissol. Doncs aquí hi ha hagut compromís amb els clients, ha sortit greu, ja ho heu dit, compromís amb els treballadors, amb els proveïdors, amb els accionistes, compromís amb la societat, jo diria que compromís en definitiva amb el país. I amb una mirada cap al futur, cap a la innovació. Com sempre ha fet Reiner, sempre ha sabut adaptar-se a les noves necessitats, als nous mercats, etc. Sempre buscant nous camins per satisfer les necessitats dels nostres clients. Per acabar, deixeu-me donar les gràcies a tot l'equip de Reiner, a tota la gran família de Reiner, perquè els altres també sortim beneficiats de la vostra activitat i dels vostres guanys i dels vostres èxits. Des del treballador que s'acaba d'incorporar avui fins al president del Consell d'Administració, heu fet empresa, heu fet una bona feina. De debò, moltes gràcies. Hem parlat molt també de territori, d'arrelament al territori, i Dient és una empresa arrelada al territori de proximitat, al seu municipi. Hem vist en el vídeo, quan es compraven els terrenys amb aquella il·lusió Sarrià de Ter, el lloc on ara hi ha les oficines i la fàbrica Dient, que ha sigut Sarrià testimoni de part de l'evolució d'aquesta empresa que avui fa 75 anys. Per tant, ja ha pujat també a l'escenari entrant en un dels guardons, però ara el fem pujar perquè tenim ganes d'escoltar-lo, que ens diu l'alcalde de Sarrià de Ter en aquest post aniversari. Josep Reguió, endavant. Pugem el micro perquè és més alt que jo, no? És que és molt alt, jo no dic que tu siguis. És el primer cop que em passa, que has de posar el micro. Però és que si no dic no el sentirem bé. Endavant, alcalde, l'escoltem. Bé, bona nit a tothom, bon vespre. Primer de tot, benvolguts autoritats, president de la Cambra de Comerç de Girona, direcció de l'empresa, treballadors i treballadores. He de dir que, també ho ha comentat la consellera, és un autèntic orgull que ens hagin convidat a ser partícip en el dia d'avui de l'acte tan important com és el 75è aniversari d'una empresa sarrianenca.
Així que una empresa que forma part de la nostra història col·lectiva i de la nostra identitat també com a municipi. Quan l'any 63, ho hem vist també en el vídeo, es van adquirir els terrenys de Sarrià, ja just l'any següent ja començaven les obres. Aquell era un moment clau pel nostre municipi. Era un moment clau pel desenvolupament industrial que hi havia en Sarrià de Ter. Aleshores, Sarrià era un municipi amb una forta identitat industrial, amb indústries que generaven activitat i que creixien i es col·locaven al voltant dels rius i al voltant també dels carrers i carreteres de Sarrià. Aquella preparació i consolidació del teixit industrial durant els anys 60 va tenir conseqüències molt profundes a la demografia del nostre municipi. A l'inici de la dècada dels 70, Sarrià va viure un autèntic boom demogràfic amb persones que arribaven d'arreu de pobles de comarques gironines, de pobles d'arreu del país, però sobretot persones que arribaven d'Andalusia i persones que arribaven d'Extremadura. Aquelles persones no només van venir a treballar, sinó que van venir a construir una vida, a arrelar-se al poble, a arrelar-se al país. I també van venir en busca, diguéssim, d'una estabilitat i buscant riquesa que en el seu moment segurament no tenien. Així que gràcies a totes elles, gràcies a totes aquestes persones que van fer gran el municipi, que van fer gran el municipi que som actualment. Gràcies al seu esforç, gràcies al seu treball, perquè Sarrià és com és, també gràcies a totes aquelles persones que van venir en aquells anys. Reine va arribar en aquell context de creixement i d'empenta, i des del primer moment va contribuir a consolidar un teixit industrial sòlid, arrelat i compromès amb el territori. Durant dècades, l'empresa ha estat motor econòmic i social, generant llocs de treball per a sarrianencs i per sarrianenques, oferint estabilitat a moltes famílies i creant riquesa que ha acabat revertit directament en el nostre poble. Sarrià, en aquests 75 anys, òbviament ha canviat moltíssim. Hem evolucionat cap a un municipi cada vegada més residencial, amb nous barris, nous serveis i una població diversa que ens enriqueix a tots plegats. Però en aquesta població, en aquesta transformació, no hem perdut l'essència industrial que érem al nostre principi, que ens ha definit històricament. Al contrari, hem sabut integrar-la, adaptar-la i sobretot adaptar-la als nous temps i fer-la compatible amb la qualitat de vida que volem pels nostres veïns i veïnes. El nostre repte com a municipi ha estat i continua sent precisament aquest: créixer sense renunciar a les nostres arrels. I en aquest camí, empreses com Eniet han estat fonamentals, perquè no només parlem d'activitat econòmica, perquè també parlem de compromís amb el territori, de compromís amb el poble, de responsabilitat social i de continuïtat i arrelament del nostre municipi. Celebrar 75 anys no és gens fàcil. Vol dir haver superat, tal com s'ha comentat, moments difícils, canvis econòmics, diferents cicles, transformacions tecnològiques i nous reptes globals. Vol dir haver sabut innovar, adaptar-se i mirar endavant sense oblidar mai d'on es ve. Aquesta trajectòria mereix tot el nostre reconeixement. Avui també és un dia per donar les gràcies a les persones que van creure que Sarrià era el millor lloc on posar-hi l'empresa. A les generacions de treballadors i treballadores que han fet créixer l'empresa amb el seu esforç diari i a l'actual direcció, per continuar apostant també pel nostre municipi. Des de l'Ajuntament reafirmem el nostre compromís amb el teixit empresarial local. Volem continuar sent un municipi que acull activitat econòmica, que genera oportunitats i que acompanya les empreses en els seus projectes de futur. Perquè quan una empresa com Reine creix, també ho fa Sarrià, per tant també ho fa el nostre poble. Que aquest 75è aniversari no només sigui una celebració del passat, sinó també un punt de partida cap a nous horitzons, amb la mateixa empenta que aquell 63 quan es va instal·lar a Sarrià. O sigui que per molts anys més de progrés compartit i per molts anys més de creixement. Moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats. L'any 63 es van comprar els terrenys de Sarrià i 30 anys més tard va néixer l'alcalde. És curiós, he tingut alguna cosa i dic, ai, aquests números a mi em passa de vegades, no? Exactament 30 anys més tard venia el nom, fixeu-vos, dèiem allò, amb 75 anys, quantes generacions passen, fixeu-vos, aquí tenim, diverses generacions diferents. Hem parlat molt de les persones d'avui,
Jo sempre dic que quan es fa un esdeveniment com aquest, de reconeixement qualsevol, sempre pregunto qui són els protagonistes? Perquè els protagonistes són els que hem de veure d'alguna manera dalt de l'escenari, perquè si no de vegades parla de les autoritats, parla aquest i l'altre, i els protagonistes, on són? Els hem de veure. No només us veurem, sinó que us hem dedicat un espai molt especial, perquè tota festa d'aniversari té una cançó d'aniversari. Algú parlava de rumba, ara cantaré una rumba. Ara cantaré una rumba de charango preciosa, que segurament sabreu, que es diu Avui que fas anys, que és més que una cançó d'aniversari, no? És allò que deia, més el pòsit que deixa el pas de la vida. Però no ho faré des de dalt de l'escenari, ho faré discretament, des d'allà. Ara s'apagaran els llums, m'encendreu aquell foc, sisplau, que m'hi vegi una miqueta, i els protagonistes jo només seré la banda sonora d'un vídeo molt important que sortirà en aquesta pantalla, on hi ha les cares somrients, els noms i els cognoms, dels treballadors i les treballadores que feu i heu fet bategar aquesta empresa. Per tant, molta atenció a la pantalla, normalment demano aquesta correta. Avui ens hem reunit aquí, arribats de tots els temps, per celebrar junts el camí que anem guanyant la guerra del temps, que seguim vius al joc imprevisible, que en tenim prou quan coincidim enmig d'aquest món impossible. El cor a ser obert, rialles i records, qüestionar tots els poders, celebrar els antics amors, ben somiadors, vivint a la deriva, quan fa mal temps, si ens plora el cor, solem cantar cançons, com si ens hi anés la vida. Salvant a poc tots els plegaris, seguim a prop, avui que fas anys. Seguim aquí, malgrat tota la boira del camí, pels laberints de la paraula junts, anem a poc perquè anem. Quan la vida ens porti lluny, quan visquem en els records, quan el temps ens tanqui els ulls, tingues clar que tot és un miratge, si al final haurem entès que no surpassa res del que donem als altres. Vinga, seguim aquí, seguim sumant històries, seguim vius, salvant a poc
això és d'agrair. Us ha agradat aquest final on evidentment som i els autèntics i les autèntiques protagonistes? Escolteu, acabem aquesta part de la festa, perquè veieu les formetes d'aquí al costat, aquest hivernacle espectacular us espera un sopar peu dret a l'alçada dels 75 anys i una bossa on hi ha efectivament el llibre que us heu de llegir, que sé que us faran un test qualsevol dia d'aquests a l'empresa, un punt de llibre i moltes altres coses. Escolteu, deixeu-me dir que jo sempre dic que és un privilegi poder viure els actes des de l'escenari, perquè jo tinc una cosa que vosaltres no teniu. Jo veig la cara de tots i totes i la veritat és que ha sigut un poema, veure les vostres cares en els diferents moments d'aquesta festa que us hem muntat les persones que us coneixen bé amb molt d'amor. Gràcies. Mauri, un aplaudiment per en Mauri. Que hi ha al darrere, que no es veuen i jo soc la cara visible de tota aquesta feina que es fa, però sobretot gràcies perquè m'emporto d'aquí les piles carregadíssimes, m'he rejuvenit. Jo vaig fer líftings, quan m'hi actes com aquests, faig lífting d'aquests emocionals. Moltes gràcies, bon aniversari i som-hi, bona festa.